Bé, bon vespre i benvinguts en aquesta sala de la Biblioteca Municipal Joan Vinyoli de Santa Coloma de Farners, i dono la benvinguda a tots els que avui ens acompanyeu, especialment els alcaldes de la comarca de la Selva, de Riudarenes i de Sils, però també els representants de totes les altres administracions, honorable consellera d'Acció Climàtica i el director general i, per descomptat, a la gent de Nova Amat, però sobretot els ciutadans que també avui ens acompanyeu aquí. I fem aquest acte perquè, ara ho comentava amb alguns dels companys, les bones notícies darrerament van molt escasses. I quan hi ha una bona notícia i a més és d'aquest calibre, doncs jo penso que hem de trobar el moment per fer aquesta celebració col·lectiva, sobretot venint de tants anys de perspectives negatives. I quan les perspectives negatives es desfan, no per casualitat, sinó perquè al darrere hi ha un treball tenaç, sostingut, coherent i motivat des de la ciutadania i des de totes les administracions. He esmentat els ajuntaments, però no em vull oblidar ni de Consell Comarcal, ni de Diputació de Girona, ni de Parlament de Catalunya, totes ens han ajudat, totes ens hem ajudat, perquè al final això sigui avui gairebé una realitat. No ho podem dir amb totes les lletres de neó pampallugant, però, per dir-ho així, el projecte de ramal de la Mat entre Santa Coloma i Riudarenes té els dies comptats, perquè s'ha acordat una suspensió amb la perspectiva de derogació. Falta l'estocada final, però és una notícia magnífica. I jo avui, a més de donar aquesta notícia positiva i de compartir-la amb tots vosaltres, vull esmentar dos fets que un ja l'hem mig dit ara de passada, que és aquesta transversalitat del moviment d'oposició a la Mat. I una transversalitat que no és dir no per no, sinó que és dir un no fonamentat presentant alternatives. I després, quan doni la paraula a en Xavi Amat, doncs suposo que ho explicarà una mica millor. I aquest és un fet, no és oposar-nos al progrés, no és oposar-nos a les necessitats energètiques, no és oposar-nos a unes instal·lacions, és plantejar alternatives viables. I aquest ha estat un denominador comú durant tots aquests anys de plantejament d'oposició. Aquest i la unitat d'acció que, repeteixo, hi és des de totes les administracions, amb tots els colors, i que es va materialitzar un primer punt, i que ara en fèiem esment amb la consellera en la seva etapa de parlamentària al Congrés, en la proposició no de llei, que en aquell moment, el 2016, ens va semblar que era una bona palanca per fer aquest següent pas. El 2016 també he treballat des de Nova Amat i amb els ajuntaments, en aquell cas eren Riudarenes i Santa Coloma, amb el malaguanyat alcalde Jordi Gironès. Ens vàrem anar ell i jo acompanyats de membres de Nova Amat i amb representants de tots els grups parlamentaris que varen signar aquella proposició no de llei al Congrés dels Diputats a Madrid, demanant la derogació del ramal. I era una derogació que la varen signar els grups parlamentaris, en aquell moment em sembla que eren PSOE, Unides Podem, Esquerra, en aquell moment eren Convergència i Unió, i no me'n recordo si n'hi havia més, però en aquell cas eren grups, i Foro Astúries, eren grups que eren majoria al Parlament i que varen propiciar també uns antecedents perquè alguns d'aquests grups que han esdevingut govern siguin conseqüents també amb allò que demanaven en aquell moment. I l'altre, jo he d'estar agraït i reconèixer la tasca del grup parlamentari d'Esquerra al Congrés dels Diputats, que ha sabut aprofitar la palanca que en aquests moments ha donat unes circumstàncies, com és la negociació dels pressupostos generals de l'Estat, i escolteu-me, deixeu-m'ho dir així, s'han d'aprofitar totes les oportunitats. I quan la raó està de la nostra part i la fonamentació també,
aprofitar un fet circumstancial per esdevenir, a prendre una decisió tan cabdal com aquesta, doncs benvingut sigui. No n'hem de fer, no ens n'hem d'avergonyir i al contrari, l'hem d'exhibir, exposar i estar-ne contents. Per tant, aquesta és la meva benvinguda i agraïments. No sé si m'he deixat a ningú, però en tot cas, com que en el torn de paraula tindrem oportunitat d'anar intervenint, segur que si m'he oblidat d'alguna cosa important els companys ara ho diran. Dit això, passo la paraula a en Xavi Amat com a representant de Nomad Selva i que ens feu la vostra valoració i explicació. Sí. Bé, bona tarda a tothom. Nosaltres volíem comentar 3 coses. La primera és un agraïment a totes les persones, a totes les entitats, a totes les administracions i també partits polítics que hem estat treballant durant quasi més de 10 anys en aquesta direcció. És un goig també estar avui aquí i compartir-ho amb tots vosaltres aquest moment històric de tancar una reivindicació com aquesta i a més fer-ho aquí, perquè aquí per nosaltres té un símbol, un significat molt especial, a banda de que hem passat moltes hores a totes les reunions, és un lloc en el qual s'hi va guanyar la consulta de l'Amat. En segon lloc, valorem molt positivament que hem arribat fins aquí, que ha valgut molt la pena l'esforç que hem fet i que estem molt orgullosos de com ho hem fet. Abans ho deia l'alcalde. Estem orgullosos d'haver-ho fet de manera col·laborativa, de manera transversal i també molt persistent. Una cosa sí que hem tingut és que fins avui no hem parat. També l'oposició que hem fet ha sigut molt argumentada, propositiva i també molt positiva, que això ens ha permès que les alternatives o les propostes que hem fet tinguessin valor i que poguéssim d'alguna manera atendre amb aquest projecte que diguéssim d'entrada és un projecte obsolet, que no respectava ni el territori ni tampoc els models d'energia que estaven canviant. Aleshores, nosaltres sí que veiem que això estem al final, però no s'ha acabat. Per tant, una de les coses que anem repetint és que nosaltres vetllarem perquè aquest acord es materialitzi, col·laborarem amb tot el que faci falta perquè la solució que estigui sobre la taula es pugui implementar. Ens hem oposat des de sempre a un Amat, per tant sí que no acceptarem que l'alternativa sigui un Amat i nosaltres no pararem màquines fins que no estigui derogat aquest projecte. Per acabar, i citaré una frase d'un artista que ha col·laborat amb nosaltres, que és en Pere Jaume, que en Pere Jaume diu: l'inici és allò que arriba en el darrer lloc. Pensem que estem al final d'un projecte, però que alhora estem en un inici de fer les coses d'una manera diferent. Entenem que aquest exemple d'aquí del ramal de l'Amat posa com a exemple una nova manera de consensuar les infraestructures amb el territori, segurament servirà d'exemple per a lluites presents i lluites futurs i el que segur que ens servirà és per aquest repte global que tenim d'implementar un nou model energètic per poder atendre també en aquesta crisi climàtica que ens afecta a tots, no només a Santa Coloma, no només al país, sinó a la resta del planeta. Gràcies. Gràcies, Xavi. Cedeixo la paraula ara a l'alcalde de Riudarenes, el senyor Josep Soler. Sí, bé, bona nit, gràcies. Bé, d'entrada em reconforten molt les paraules d'en Xavi en el sentit que no pararem màquines, perquè avui sí que és un dia d'alegria, evidentment que qualsevol pas que es fa endavant en aquest sentit per derogar aquesta línia ens ha de fer feliços i hem d'estar contents, però no arribem al final de tot. Jo a vegades crec que té molt de valor el que ha fet la plataforma perquè sí que ha aconseguit sempre que tots els partits polítics de
la comarca anem tots a una, sempre ha sigut un model de reivindicació, de protesta, com deia en Xavi, sempre molt fonamentat, sempre amb arguments, sense perdre mai el to, sempre buscant un equilibri. Jo crec que realment és un model de protesta que l'hem de tindre en compte per properes lluites que puguem necessitar. També, evidentment, jo, com molts, suposo que somio que un dia hi haurà un museu o un petit racó en algun lloc de la comarca de la Selva on totes aquestes pancartes i tots els actes que s'han fet i la col·lecció de fotografies s'hi podran exposar i tots les podrem veure i recordar aquesta lluita, perquè són molts anys de lluita i de resistència, perquè al final el que dona èxit és la resistència, el pas dels anys sense aconseguir que el territori es mogui del seu posicionament i que ningú surti del rol i tots anem a una, jo crec que això ha sigut l'èxit d'aquesta victòria. També dono molt de valor tant a l'acord, però també voldria posar un contrapunt i recordar que l'acord el fem amb el govern espanyol. Vull dir que els incompliments del govern espanyol en temes que fan referència a Catalunya són excessivament manifestos i per tant això sí és una cosa que també sempre ens ha d'ajudar també fins que no hi hagi el decret de derogació, i jo gairebé diria que la presentació d'una alternativa, perquè encara que deroguin, si no hi ha una alternativa presentada que més els hi convenci, sempre haurem d'estar en alerta, perquè en l'acord també he tingut possibilitat de llegir-lo i al final diu siempre y cuando, i quan hi ha siempre y cuando, ojo, perdoneu l'expressió, ojo, però és així, ull, vull dir, perquè hi ha un sempre y cuando, sempre y cuando el cos no sigui aquell, haurem d'estar molt atents, estem contents perquè ha fet aquest pas endavant i molt feliços, però no baixem la guàrdia, perquè en aquests casos ja sabem les experiències que hem tingut a vegades, que són molts anys, que sembla que sí, que ja arribem al final i que ho trobem, però no. Per tant, res més, afegir-me a l'alegria d'avui i res, li dono la paraula a l'Eduard. Bé, doncs moltes gràcies. Segurament repetiré el que han dit els meus predecessors, que és el que passa quan intervens en tercer lloc, per tant ja hi ha una dificultat afegida, però sí que, potser erròniament, però soc optimista de mena, i jo sí que penso que avui celebrem una victòria, que segurament, com deia la plataforma, l'hem de vigilar, l'hem de vetllar, l'hem de cuidar, l'hem d'assegurar, l'hem de rematar, l'estocada, feia servir la paraula l'alcalde Martí, però sí que representa no només una victòria, sinó que avui jo penso que hem de congratular-nos d'una triple victòria, que a més es deu a moltíssims mèrits i a moltíssims gestos i a moltíssims esforços que ha fet moltíssima gent i moltíssims estaments. Hem aprovat mocions no només als ajuntaments, el Consell Comarcal ho ha fet sempre que se li ha demanat, el CILM ha estat amatent, la Diputació hi ha posat també el coll, els diferents ajuntaments de la comarca ens han donat suport i la plataforma, ja no només ella sola, sinó buscant també adhesions d'altres entitats de la pròpia comarca que s'han implicat amb el territori o fins i tot els petits granets de sorra particulars. I penso que això ja va més enllà fins i tot de la transversalitat política. Jo penso que en aquesta voluntat del no a la mat hi ha una transversalitat pràcticament social, pràcticament de comarca, pràcticament de tothom, amb independència de les seves adscripcions i de les seves afílies polítiques. I per això jo deia que avui potser en certa manera celebràvem una triple victòria. D'una banda, una victòria, per dir-ho així, de la natura, dels nostres valors paisatgístics per sobre del business. Per tant, penso que avui s'assoleix una fita en el sentit de ponderar o de posar en valor precisament tot el que és el nostre entorn natural, i no només des del punt de vista de la biodiversitat o no només des del punt de vista del respecte a la massa arbòria que pot caracteritzar la nostra comarca, sinó que també en un sentit fins i tot emocional i històric. Jo penso que, en definitiva, la selva és natura, Santa Coloma és natura, Sils és natura, Riudarenes és natura, i és una escenografia natural amb la que molts hem crescut i que per tant forma part també del nostre bagatge històric, personal, però també del nostre bagatge emocional. Per tant, més enllà, insisteixo, de preservar la biodiversitat, avui el que es fa un pas endavant és per respectar l'entorn allà on hem crescut i en el que ens sentim vinculats d'una manera emocional molt potent. Hi ha una segona victòria, que és que han vençut les persones per sobre de l'establishment, per sobre dels grans poders fàctics de Red Elèctrica. Hem sigut una lluita, del Quixot contra els gegants i contra els molins de vent, i a vegades també l'establishment perd
i la societat civil, sobretot la societat civil mobilitzada amb el recolzament de totes les forces polítiques, doncs això és molt potent. I per una vegada, diguem-ne, sense que serveixi de precedent, els dolents no han guanyat i han guanyat els bons la pel·lícula. Hi ha pel·lícules en què també guanyen els bons. I finalment també, com deien els meus predecessors, el que ha guanyat avui és la col·lectivitat per sobre dels individus. En parlàvem també en anteriors actes en què això no anava del nostre poble, és a dir, aquí ningú venia a defensar la seva pròpia parcel·la, no? I allò que també cristal·litzava allò de no a l'Amat, ni aquí ni enlloc, és que és ni aquí ni enlloc, perquè si haguéssim entrat durant aquests anys en el relat de no, aquest traçat alternatiu, no, que si toquem una mica de Vilobí, que no sé què, ens hauríem acabat barallant entre nosaltres, hauria sigut terrible, perquè hauríem entrat en el relat que precisament la contrapart, no vull dir els contraris, però la contrapart, diguem-ne, volia plantejar, i en canvi no hi hem entrat aquí, no? És a dir, escolta, plantegem uns interessos generals que van més enllà fins i tot de l'interès particular o individual que pugui tenir cada municipi i no la volíem ni aquí ni enlloc i per tant en moments en què a vegades sembla que entrem en un cert pessimisme de que la gent és més egoista cada cop i és més intransigent i tothom pensa més en si mateix i tothom es mira més al malic, doncs mira, en aquesta lluita, no ara sinó de fa més de 10 anys, tothom precisament ha posat aquest interès col·lectiu, aquest interès general pel damunt, perquè hi havia realment un interès de major valor i de major preservació. I finalment, doncs, agrair i felicitar. Agrair i felicitar també tantíssima que segurament la immensa majoria dels que sou en aquesta platea, perquè també sembla que tothom es queda al sofà, tothom ho critica tot, tothom no fa res i jo defenso el meu territori fent un tuit i en canvi no, molts de vosaltres us veig avui però us he vist en moltíssims actes, en moltíssimes performances, en moltíssimes actuacions, fent xerradetes, fent paradetes, fent totes aquestes petites peces d'aquest engranatge de lluita durant tots aquests anys i això és mèrit de la gent i segurament de molts de vosaltres. I penso que això també ens ha de fer ser optimistes i que els polítics, no queda gaire bé dir-ho, i ara passarem la paraula segurament a la consellera, li anirà molt malament que li faci aquesta intro, però els polítics som circumstancials, som relativament importants. Nosaltres som l'altaveu en un determinat període perquè al final acabem representant la gent i el que ens acaba donant potència és tota la gent que no només pensa d'una determinada manera i no només defensa unes determinades idees, sinó que fa acció, perquè això també és fer política, fer parades, fer proselitisme, escampar la bona nova, doncs també és fer política. I tant o més important que els que avui portem corbata i tenim el micròfon és la tantíssima gent que tenim a darrere i que ens obliga, que ens apreta, que deia el president Torra, a fer determinada acció política. Res més, jo penso que aquestes 3 victòries ens fan celebrar-ho per triplicat, per tant, felicitats per triplicat i agraïments per triplicat. Moltes gràcies. Molt bé, no he sentat aquí a la taula, però perquè era per un tema logístic, ja veieu que aquesta taula no està preparada per tants ponents, però sí que jo he esmentat abans i vull que ens adrecin unes paraules en representació de la Diputació, que avui aquí tenim el diputat de Medi Ambient, el senyor Lluís Amat, i el president del CILMA, en Sergi Mir, doncs que la Diputació i el CILMA ha tingut un paper fonamental durant tots aquests anys i sí que vull primer fer aquest reconeixement i després, si ens podeu fer la vostra valoració o les vostres impressions. Gràcies. Molt bé, gràcies. Mira que soc prim, hagués pogut cabre. Bona nit a tothom, consellera, director, alcaldes, regidores, regidors, ciutadans i la gent de la No a l'Amat. Jo seré molt breu. Des de la Diputació, i parlo en nom de la Diputació del CILMA, i parlo jo, però podia parlar en Sergi, que tinc aquí davant, vull dir que perquè amb això ell porta inclús més temps que jo treballant-hi. I recordar també els tècnics, que moltes vegades no hi són, però que treballen molt, amb molta força per tirar endavant les coses. Molt breument, la Diputació som l'Ajuntament dels ajuntaments, hem de ser al costat dels ajuntaments sempre, que vol dir estar al costat de la ciutadania, ho heu dit tot molt, jo crec que és un exemple de treball transversal i només acabo recordant-me d'una persona que potser és molt poc coneguda, però que jo la tinc present per una frase que va dir, que és la Maya Angelou, és una afroamericana que es va morir no fa gaire, que era novel·lista, era poeta, era activista pels drets civils, és a dir, aquí es podien sentir reflectits molts,
i va dir una frase que jo crec que és una miqueta que és molt escaient avui. Va dir: la gent pot oblidar allò que vas dir, pot oblidar fins i tot allò que vas fer, però és molt difícil que se n'oblidi de com la vas fer sentir. Jo crec que avui ens sentim per moltes coses que heu parlat, que hem de seguir, estem d'acord, però ens sentim com ens sentim. Per tant, molt agraïts a tothom i des de la Diputació del CILMA seguirem colze a colze, pel que faci falta només faltaria, i seguim. Molt bé, és el torn ara del Govern de la Generalitat i per acompanyar-nos-hi avui és aquí en Marc Vilaú. En Marc Vilaú actualment és el director general de Polítiques Ambientals i Medi Natural del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat, però també en el seu passat més immediat ha estat un destacat activista i persona coneixedora de tota la problemàtica de l'AMAT i, per tant, activa en la fonamentació de bona part d'aquesta solució. I, per tant, Marc, penso que serà molt interessant poder-te escoltar. Companyes i companys, no sabeu com de feliç estic d'avui de poder-vos parlar del que faré avui. Del que hem pactat en els últims mesos i del que hem treballat, perquè quan la consellera em va convidar a fer política, jo, que no era polític ni tinc vocació de ser polític vital, sabia que era el torn de transformar. I ho hem fet. O ho hem començat a fer. I això és el que avui vinc a explicar-vos una mica. Vinc a posar una mica, com diu aquell, llum a la foscor. Perquè el crim que volíem fer l'hem evitat. I l'hem evitat com? Hem començat per al pas més transcendental. Red Eléctrica construeix les seves línies elèctriques per via de la planificació energètica. La planificació energètica es va començar a elaborar amb aquest ramal l'any 2005, va seguir el 2010, va continuar el 2015 i el 2020, malgrat moltes batalles, va seguir. Aquest era l'encàrrec formal de Red Eléctrica perquè construeixi les línies amb un pressupost adjudicat, amb un planning, etc. El fet que això desaparegui és que, de facto, desapareix l'encàrrec. Però, evidentment, no és suficient que desaparegui aquest encàrrec. Necessitem trobar solucions alternatives. Avui us puc dir que des del govern hem estat treballant amb els principals actors implicats perquè hi hagi una alternativa viable i us puc dir, us puc confirmar que aquesta alternativa tècnica existeix. De fet, n'existeix més d'una. No serà un amat. Hi ha el compromís per part de tots que no serà un amat i seguirà les directrius que marca el govern per impulsar aquest model energètic. Què vol dir això? Seguirà les línies de comunicació existents, les línies de carreteres, trens. Serà seguint el criteri de compactació de línies, allò que havíem defensat sempre, que el territori no es pot fragmentar més. El que hem de buscar és que siguem eficients en les nostres infraestructures humanes en el pas per al nostre territori. La tercera es soterrarà en aquells espais que tinguin una sensibilitat ambiental especial o que tinguin un impacte humà proper. I, per tant, seguim un altre criteri, el criteri del benestar, per a les persones i per a la biodiversitat. Avui us puc dir que estem iniciant el camí de la solució. No està tot fet. És evident que no està tot fet. Si no, estaríem construint un altre projecte o l'haurien acabat. Estem davant dels primers passos reals que han canviat una tendència. La tendència de que aquest projecte era inamovible i que no hi havia alternatives tècniques viables. Existeixen, les estem treballant. Els propers mesos aniran sortint notícies explicant-vos exactament cap on van aquestes qüestions. Aquest projecte, per on es desenvoluparà, les especificacions tècniques, no hem tingut temps de treballar-les, evidentment. No hem tingut temps perquè, entre d'altres coses, el ritme frenètic de la direcció general m'impedeix fer més dedicació en aquest aspecte. Bé, en fi, ja em queixaré després. Però bé, en tot cas, el que us voldria dir és que estem davant
d'un moment de canvi de tendència, un moment diametralment oposat al que teníem fa 5 anys, quan vam anar, o fa 10, quan vam anar a fer un referèndum, o quan vam anar al Congrés, o quan vam decidir sortir a apagar els llums d'aquest municipi i encendre espelmes en favor d'un nou model energètic. Perquè gràcies a tots aquests moviments, a tots aquests petits actes que han suposat una lluita continuada, érem un corcó, senyors, érem un corcó, senyores. Érem molt pesats. Però això ens ha permès aconseguir-ho, perquè la persistència, la transversalitat i la suma de les voluntats de tot el territori ha fet que es demostrés que la veu del territori era molt més intel·ligent i molt més respectable del que plantejava una política tecnòcrata en aquell moment, crematística, d'impulsar una línia per un espai marcat en una línia en un plànol. I per tant, avui és la celebració de que gràcies a les nostres veus sumades hem pogut ser l'altaveu del territori que defensa un nou model energètic. Per molts anys, plataforma. Gràcies, Marc, perquè ens has també aclarit una miqueta més aquest futur immediat cap on ha d'anar. I això també ens alleuja per saber que realment ha estat treballat i que hi ha una bona perspectiva. I per cloure aquest torn d'intervencions i agrair novament la presència aquí de l'honorable consellera d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, Teresa Jordà, que tot sovint vens a Santa Coloma, però o has vingut, ara segurament l'agenda t'ho impedeix venir o sovint que et convido, però que avui puguis ser aquí, de veritat que és un orgull perquè el motiu s'ho val i perquè és exemplificació de que també el govern s'ha cregut l'argument de tots aquests anys i n'ha fet bandera per lluitar-ho fins al final. Endavant, gràcies. Moltes gràcies, alcalde, Joan, amic, alcaldes, Xavi, director, els companys del Consell Comarcal, de la Diputació, altres alcaldes, regidors i regidores, amics i combatents i lluitadors de la plataforma de l'AMAT. Gràcies per ser aquí, gràcies també, alcalde, per convidar-me una vegada més a Santa Coloma, en el si d'aquesta biblioteca, que em porten molts bons records, perquè he tingut l'oportunitat de fer-hi molts actes de molt tipus, però, si em permets, sens dubte, avui potser és un d'aquells que no s'obliden mai. Si mai vinc a fer un altre acte a aquesta biblioteca, segurament diré, he vingut a fer molts actes, però el més especial va ser un que vaig venir a fer, un 1 de desembre, i explicaré aquesta història. Jo 3 o 4 idees només i molts agraïments perquè crec que s'ha dit tot. També sapigueu que després de la indirecta del director general l'alliberarem una mica més d'algunes de les moltes tasques que té perquè es dediqui el 98% a aquesta alternativa que ja està molt cuinada, que està molt treballat, però que és veritat que ens falta algun serrell i que això ho hem de tancar i ho hem de tancar molt bé. És a dir, que tampoc ens ve de 2 setmanes, però sí que hi posarem molta diligència i de ben segur al gener o al febrer podrem explicar, espero que més al gener que al febrer, podrem explicar-vos moltes més coses. Dit això, escolteu, s'ha dit molt tot, però al final això és una victòria. Segurament no és la definitiva, però perquè hi hagi una victòria definitiva hi ha d'haver altres victòries i aquesta era extremadament imprescindible perquè puguem acabar de falcar aquesta victòria. Però, a més de ser una victòria en majúscules, és una victòria compartida. I totes les victòries compartides tenen molt més de victòria, permeteu-m'ho dir així. De fet, és una victòria compartida, jo vull dir, de la gent, de l'activisme d'aquest país i d'una manera de fer. Abans l'alcalde deia els polítics, sí, sort n'hi ha que els polítics anem i venim, però els polítics som ciutadans. Jo em considero extremadament ciutadana, ho era el dia abans de ser consellera,
un dia que vaig deixar de ser diputada i no era consellera, un dia que era alcaldessa també era ciutadana, però després també vaig continuar sent ciutadana sense ser alcaldessa ni diputada ni consellera, i quan deixi de ser consellera continuaré sent ciutadana. I si alguna cosa m'ha caracteritzat també és que sóc activista. I és l'hora que en els governs hi hagi més activistes. Ja és l'hora que en els governs es prenguin decisions des d'altres òptiques. Ja és l'hora que reconeguem l'estatus quo i una manera de fer les coses que no és la millor de les maneres. Tenim molts reptes en aquest país, els tenim com a planeta, però ocupem-nos del país, que prou feina tenim. En tenim molts, i molts d'ells recauen en aquest departament, que ha de ser un departament extremadament transversal, un departament que apela a tota la resta de departaments del govern. Hem de fer moltes transicions, de fet estem immiscuïts en una revolució, jo crec, la comparo amb la revolució industrial, que no la vam viure, però que en aquest país la vam fer i la vam guanyar, i aquí no teníem carbó, no teníem cotó, i la vam fer i la vam guanyar. I ho vam fer pel talent i per la persistència, i per molts dels valors que avui també dibuixen aquesta victòria compartida. Crec que ens ha de donar moltes lliçons, això. És a dir, cap d'aquests reptes els abraçarem si no ho fem amb aquesta comunió, deixeu-m'ho dir així, perquè és molt complicat. Abans ho parlàvem amb els alcaldes, parlàvem el repte de la transició energètica, per exemple, o és igual, o el repte de tenir una sobirania alimentària i de garantir l'abastament d'aliments, o el repte d'un bé que és escàs com l'aigua, o tants i tants reptes que tenim i que la nostra societat, que el nostre país se'ls mira, depèn de quina òptica, des d'una perspectiva o des d'una altra. N'hi ha que voldrien que ens entrebanquéssim en plaques solars a cada moment perquè em posarien arreu, i n'hi ha que no em posarien enlloc. Però la transició energètica l'hem de fer, i hem de ser capaços de fer aquest carril el més ampli possible, i sens dubte ens quedaran gent als extrems, però ens quedaran gent als extrems només. A la resta serem on som més. Per què? Perquè hem de ser capaços de dibuixar això de la millor manera, amb molta generositat i buscant sobretot aquelles coses que ens uneixen, com va ser capaç de fer la plataforma, en el cas que ens ocupa, i a més amb actitud, perquè amb l'actitud de cridar, amb l'actitud d'insultar, amb l'actitud d'assenyalar, amb això no s'avança. Des de la política s'avança, i a vegades des de la política, sent apolític, s'avança encara més. Jo crec que aquesta és una de les grans virtuts, sens dubte, que ha tingut la plataforma. La plataforma ho ha fet amb rigorositat, amb persistència molta, perquè encara a dia d'avui, només al matí, quan em llevo i faig el cafè, i obro l'Instagram, el primer que em surt és un Instagram del No l'Amat, d'això tota la vida, tots els dies de la meva vida, des que tinc Instagram. Però això està molt bé, i espera't, perquè encara ens queda feina, Xavi. Però és una mica això, jo avui voldria llançar aquest repte, és a dir, si de veritat volem fer coses, si de veritat volem fer-ho bé, en tenim l'oportunitat, perquè en aquest país en sabem, però hem de deixar de mirar-nos el malic. Hem deixat enrere un model. El model que volem per aquest país és un model, ho deia abans el director, extremadament transformador. Segurament no serà tot el transformador que aquesta consellera ha somiat, o que el director ha somiat, o que qualsevol de vosaltres ha somiat, tampoc és exactament el mateix. Però de ben segur que, malgrat aquells matisos, en aquesta sala ens posaríem tots d'acord, perquè jo no vull el model dels oligopolis. Jo vull un model propi del país que estimo i del país que conec, que és aquell model que s'arreli al territori, que tingui cohesió territorial, que sigui un model d'energia distribuïda, que sigui democràtic. Jo vull aquest. I que sobretot el decideixin les persones, el territori, perquè al final el més important és posar les persones al centre, i l'energia a disposició de les persones. I això fins ara no existia. I això és molt complicat perquè davant tenim el dimoni. Tenim el dimoni i tenim molts interessos creats, que molta gent hi juga, i deuen ser legítims, però hi juguen. I això només ho podem vèncer d'una manera, sent molts i sent molt forts i fent-ho molt bé. I no només cridant, sinó explicant-ho, posant-hi raons i sobretot alternatives, perquè són viables. Perquè avui aquí i en aquest territori
la veritat és que ens hi jugàvem molt, de fet, ens ho jugàvem tot. Tenim un entorn extremadament privilegiat, un entorn on hi viuen moltes persones perquè han decidit desenvolupar el seu projecte de vida aquí, perquè ho han fet tota la vida, perquè se l'estimen, perquè ho coneixen i perquè senzillament us dona la gana de viure aquí. I aquest entorn és un entorn únic, és un espai natural, en definitiva és un pont entre el Mediterrani i el Pirineu. I en aquest entorn no pot venir algú de fora i dibuixar una línia des d'un despatx en un plànol i quedar-se tan ample. I la ciutadania té l'obligació de no quedar-se al sofà, fent tuits o criticant. I això és l'activisme. I això és el que aquí heu sabut fer d'una manera exemplar. És a dir, jo el primer agraïment absolut i total, i aquesta, repeteixo, és una victòria compartida, però el primer agraïment és per als companys de No a la Mat, de la Selva. Perquè n'he viscut moltes, de plataformes, i he estat activista de moltes també, i en fi, de moltes lluites, que una ja té una edat també. Però l'activisme pot tenir classe. L'activisme no és el no pel no. No és el no pel no. Plataforma Mat de la Selva no ha set el no pel no. És el de les coses es poden fer d'una altra manera. I crec que aquesta és la primera i gran victòria d'avui. Us deia aquest canvi de model, un model que, a més d'aquesta descripció que us he fet molt ràpida, ha d'anar, com no pot ser d'altra manera, evidentment acompanyat o de la mà de la protecció i de la conservació d'aquests espais naturals protegits i, òbviament, també de preservació de la biodiversitat, perquè en aquest país un altre dels reptes que tenim és recuperar la biodiversitat perduda, que és molta i en molts pocs anys. També és cert, i això també ho hem de saber totes i tots, que la transició energètica ens canviarà el paisatge. És evident, i això no ho podem negar, perquè això seria negar la major. Ara, el paisatge al final també té una part molt subjectiva. Aleshores, és veritat que tampoc hauria de ser tan complicat posar-nos d'acord més o menys què vol dir, entre tots, canviar el paisatge. Segur que ens hi posarem d'acord. Jo recordo, sempre i ho poso d'exemple, amb el Toni Abat, que és gironí també de Roses, el president de la Confraria de Pescadors. Un dia estàvem fent un cafè, que teníem un acte, i fèiem un cafè a prop del port, i ens miràvem la muntanyeta aquella de Roses, que no és verda, és blanca, de cases, diguéssim, ja no hi ha com muntanya, i estàvem fent el cafè i tal, i parlàvem justament del projecte dels molins eòlics. No vull obrir cap debat ara, us poso aquest exemple perquè era l'exemple real que parlàvem. I bueno, Toni m'explicava, jo li explicava, i deia, però de fet, Teresa, mira, fixa't, aquí on som ara, hi havia allà unes barques, llavors ja es veia de seguida la muntanya, aquí on hi ha les barques hi havia la casa dels meus avis, fa molts anys. Jo quan mirava a l'horitzó veia el mar i quan mirava aquí a la muntanya doncs veia una muntanya. I ara hi ha això, i aquest paisatge no ha canviat. Hòstia, aquest paisatge ha canviat com un mitjó, de fet s'ha transformat absolutament. I home, permeteu-me aquí l'expressió, no sé si hi ha algú de Roses, però en qualsevol cas no és l'espai més meravellós per visualitzar fent un cafè ni l'espai més bucòlic del món mundial, però ha canviat. I ha canviat perquè la societat en un moment ens vam dedicar a construir, perquè a tothom li devia anar bé, uns més que altres, segurament hi havia alguna plataforma que protestava, devien ser 4 en aquell moment, ningú se'ls devia escoltar, potser no van protestar de la millor de les maneres, potser no van saber buscar aliances, però allò va canviar. És a dir, el paisatge ens canviarà. Ara, una cosa és que canvi el paisatge i l'altra cosa és destrossar el paisatge. I això com es soluciona? Doncs senzillament fent-ho amb la gent, fent-ho amb el territori. Per això, des del departament ho intentem, a totes, jo no sé si és una deformació d'una servidora que ha estat alcaldessa, si és una deformació de la secretària d'Acció Climàtica que ha estat regidora, o si tenim una vocació molt municipalista. Però és que és la manera, és que no farem res sense els municipis, perquè és que els municipis on hi ha la gent. O és que la gent viu a la Generalitat? Tot allò que intentem fer des d'un despatx, i això moltes vegades se'ls ha d'explicar a Madrid, tot allò que intenteu fer des d'un despatx, nois, no funciona, és impossible que funcioni. O potser funcionava abans, quan a la tele tothom es mirava el futbol i els toros, però això ha canviat. I perquè la gent és protagonista, i la gent ha de ser protagonista, i nosaltres volem que la gent participi, i quan parlem d'energia volem que la gent en sigui propietària també. I per això avui, i no és cap spoiler,
vinc de presentar 80 milions d'euros, per posar un exemple, per posar 100 comunitats energètiques a disposició de la ciutadania, sobretot de les famílies vulnerables, perquè no volem que ningú quedi enrere en aquesta transició. I això és un pas, un petit pas dels molts que ha de fer aquest govern i que hem de ser capaços de fer plegats, perquè això va de transformar. I no transformarem res si no posem les persones al centre. I aquesta victòria d'avui fa això. I no ho fa de cop i volta, i no ho ha fet aquest govern ja ha col·laborat, això ho ha fet les persones. Clar que hi havia els partits polítics, però els partits polítics els formen persones, i per tant l'ha fet la ciutadania, perquè no passa res, és que la classe política ha d'estar al costat de les persones, no ha de ser cap mèrit que els polítics escoltin el territori, això hauria de passar sempre, de fet no hauria de ser una novetat. I mira, potser hem estat els gironins una vegada més i la gent de la Selva que ho hem fet possible, doncs haurem d'explicar-ho i replicar-ho a tot arreu, perquè aquest és el model. I això passarà, aquí i a molts llocs. De la manera d'implantar l'energia. Tenim plataformes encara en el territori. Quan parlem de mats no ho hem solucionat tot aquí. Tenim mats al territori que estan programades i que no les volem i que tenim poques eines per batallar-hi més enllà d'unes al·legacions. Però bueno, doncs hi posarem més imaginació i de la mateixa manera que un llunyà 2016 ens en vam anar d'excursió a Madrid, que val dir que això ens ho va votar. El que passa que ara no recordo exactament els vots, si no venia d'un, suposo. Venia d'un, hòstia, sí, venia d'un. Ens va votar l'Enrique, un diputat, hòstia, doncs mira, buscaré el telèfon d'aquest senyor, inclús per dir-li. Sí, clar, és que no, perdoneu, ja no me'n recordava, que sí, clar, venia d'un i ell era el diputat de Foro Astúries, que li vaig fotre un rotllo per explicar-li, bueno, Teresa, pues ja te lo voto, però clar, ens venia d'aquell vot, Bueno, això és una anècdota, que al final, segur que el Xavi i els companys de la plataforma em podríeu explicar 50.000 més d'anècdotes, però en qualsevol cas hem arribat fins aquí, no és la victòria definitiva, és una suspensió de facto, ara ha de venir la revocació, però evidentment ja vetllarem perquè això sigui i de ben segur, sens dubte serà. I res més, jo també dius que al final crec que avui també es posa de manifest que és absolutament imprescindible que qualsevol política, es prengui des de qualsevol de les institucions que avui ens acompanyen i que també han fet possible aquesta victòria compartida, estigui sempre coparticipada pel municipalisme. Mireu, la transició ecològica i sobretot perquè la lluita contra el canvi climàtic ja l'hem perduda, és a dir, la lluita ja està perduda, ara el que hem de fer és adaptar-nos i mitigar-ho. Aquí tenim molt a fer i ho podem fer i ho farem perquè som capaços de fer-ho en aquest país. Però l'adaptació la guanyarem des del municipalisme, no la guanyarem des del lloc més. I crec que és una prova més que els ciutadans, aquells que viviu en qualsevol municipi dels 900 i pico de municipis que té aquest país, és aquí on es guanya la victòria, és aquí amb qui s'ha de fer les polítiques, és aquí on hem de fer aquesta cogovernança. I m'agradaria acabar aquí senzillament només afegint una vegada més aquest agraïment a la plataforma No a la Mat de la Selva, que porten tants anys picant pedra per tenir aquest desenllaç i de ben segur algun altre més, i també a les moltíssimes persones, moltíssimes, perquè van ser moltes, que van signar també el manifest de La Natura ens crida, perquè va córrer arreu i recordo, avui m'han escrit dos amigues que deuen haver vist que venia aquí i van dir jo vaig firmar el manifest. Sí, no diré el vostre nom perquè són molta gent que el van firmar, però sí que recordaré aquest manifest per la derogació d'aquest ramal. És una història de lluita, és una història bonica. Abans el Joan, l'alcalde, parlava de persistència, parlava de resistència, parlava de lluita. Ho és. Totes les lluites tenen aquesta part, també de moments bons, malgrat encara no hagués arribat la victòria, de moltes experiències, de coneixences. Segur que hi ha gent que durant aquests anys s'ha enamorat a la plataforma No a la Mat, segur. Aquestes coses el temps ja ho porta, però en qualsevol cas, escolteu, a disposar i sobretot a mi m'agradaria que ens quedés això, d'aprendre de l'exemple,
perquè crec, Xavi, que, i t'ho dic a tu, però parlo en nom de tota la plataforma, heu estat un exemple a l'hora de buscar aliances. Crec que també la classe política ha demostrat que quan les causes són bones s'hi ha de ser i que això no va de mèrit de ningú. Abans l'alcalde parlava d'oportunitats. Crec que en aquest cas el grup parlamentari a Madrid ha tingut una oportunitat i l'ha fet servir com no podia ser d'altra manera, i vull pensar que qualsevol altre que hagués batallat durant aquests anys ho hagués fet de la mateixa manera, però la victòria és vostra, la victòria és nostra, la victòria és del territori i això ens omple d'honor. I una cosa que hauríem de canviar els catalans és que quan celebrem coses, perquè avui era una celebració, estaria bé tenir una mica de cava. Tenim portat ratafia. Doncs ratafia, que som a Santa Coloma, vale, doncs ratafia. No, escolteu, res, jo això, ànims, això ja està acabant molt bé, però acabarà millor, i ajudeu-nos també a replicar aquest model a tot el territori i sobretot a vèncer aquells models que de ben segur no ens han fet més feliços ni han ajudat a que el territori bategui com nosaltres aspirem a que bategui. Moltes gràcies, bon vespre i enhorabona a totes i a tots.